Benvinguts un dia més des d'aquí, d'Olot Televisió. Avui ja divendres, última tertúlia de la setmana, d'aquesta setmana estranya en què hem tingut també doncs, aquests festius intersetmanals. En parlarem de com està doncs, vivint-se aquestes visites que hem pogut acollir aquests dies a la comarca. Ho farem aquí al Des d'aquí. També, com sempre, parlarem d'altra actualitat. Ho farem avui amb Núria Torres, benvinguda. Hola. Amb Toni Buixadors, molt benvingut. Hola, gràcies. I amb Sílvia Pagès, molt benvinguda. Hola, bon dia. Doncs, com sempre, el pols de l'actualitat ens el donen per començar i per recordar quins són els temes que doncs, estan en boga aquests dies. Doncs, veiem les portades dels diaris. Comencem amb La Vanguardia. Veurem que, com sempre, que hi ha dies festius pel mig, doncs, aposten per diferents titulars. La Vanguardia ho ha fet amb el creixement, diu, dràstic de la grip que porta els hospitals al límit. Un tema que doncs, hem anat coneixent i debatent també perquè tenim les nostres tensions també de personal a l'Hospital d'Olot i Comarcal de la Garrotxa. Diu La Vanguardia que les urgències dels centres acumulen pacients i llargues esperes. S'han ajornat cirurgies no urgents i tornen les restriccions de visites. La fotografia en aquest cas és per una altra febre, en aquest cas la del manga, que inunda la seva nova seu, explica La Vanguardia, perquè aquesta edició de la Fira del Manga doncs, s'ha fet al recinte Fira Gran Via com a estrena per aquest esdeveniment. El País, per la seva banda, ens explica que el govern i Esquerra Republicana de Catalunya negocien els retocs d'última hora en la qüestió de la malversació d'aquest delicte i la seva reforma. La fotografia, en aquest cas, és per un tema propi que està treballant el País, en aquest cas, un cas de pederàstia al Valle de los Caídos. Ens donaven una copeta i abusaven, unes declaracions recollides en portada d'aquest diari, més explicatiu el subtítol, diu que dos antics alumnes denuncien les agressions sexuals de sis monjos en l'abadia de Cuelgamuros, com es diu actualment el Valle de los Caídos, als anys 60 i 70. El periòdico en portada destaca que Rússia dicta la llei del silenci. Explica al diari que les llibreries d'aquell país tapen les obres d'autors indesitjats i hi ha por de parlar de política. La fotografia, en aquest cas, és per la barraca del terror, així ho ha titulat el periòdico. Una dona va ser segrestada i sotmesa a agressions sexuals durant 10 dies en aquesta cabana que surt en fotografia al periòdico. Un lloc insalubre, a més, a Terrassa, aquests doncs, darrers dies. L'Ara, per la seva banda, explica un tema que doncs, ha estat molt difós també en el dia d'ahir, dia de la Immaculada Concepció. L'exèrcit investiga el sorteig d'una prostituta a la caserna del Bruc. La fotografia també és per el lleó alat que ja corona la Sagrada Família, com ho havia fet el bou fins ara. Per tant, Sant Marc se suma a la figura de Sant Lluc, ja posada i coneguda pels garrotxins, molt bé. El Punt Avui, en la seva edició Girona, titula amb un gran en el punt de mira, diu que la lluita contra l'ocupació d'habitatges esdevé munició electoral recurrent, que les entitats alerten dels intents de vincular el fenomen amb la delinqüència i que el 42% de les ocupacions del conjunt de l'Estat es donen a Catalunya. El diari de Girona explica una altra qüestió i la destaca en la seva portada. Un sol exemplar de vespa asiàtica va provocar la plaga que s'ha estès a tot Europa. És la seva portada, explica que la primera reina va arribar l'any 2014, fa aquest recordatori, ho va fer al port de Bordeus, des d'on es va iniciar l'expansió i que els apicultors alerten que l'espècie amenaça la viabilitat de les seves explotacions. I un tema que també va ser portat els darrers dies va ser la crida des del Consell Comarcal, en aquest cas del Ripollès, que tornava a dir que hi havia manca de finançament, almenys en el Consell Comarcal de la comarca veïna, però és que aquests dies també hem pogut recollir des d'Olot Televisió i Ràdio Olot que també passen d'altres consells comarcals. Nosaltres ens hem fixat en el de la Garrotxa, deia el president del Consell Comarcal de la Garrotxa, Santi Reixac, que tenen la sensació de cada any anar pidolant diners, un ens que d'altra banda doncs, no recull ingressos, sinó que gestiona els recursos que li arriben d'altres administracions, i torna a haver-hi el debat sobre la taula
l'hem tingut aquests dies també des d'aquí, sobre la duplicitat d'administracions. Si han de conviure a Catalunya els Consells Comarcals juntament amb les Diputacions, quina feina o tasca desenvolupen cadascuna, perquè tots administren o gestionen aquests recursos, i si poden ser complementaris. En un cas com Catalunya, és el que traslladem ara als nostres contertulis. Recordem que els Consells Comarcals, els primers, van començar a comarques de muntanya, com la nostra, i més enllà, per gestionar aquelles poblacions o arribar amb recursos i ajudes a aquelles poblacions que estan menys connectades amb la zona metropolitana de Barcelona. No? En aquest moment, com veieu la situació financera dels Consells Comarcals i si creieu que és compatible amb la feina que fan des de les Diputacions? Mira, jo crec que és molt important per tots els pobles de muntanya, sobretot, o tots els pobles que no tenen massa habitants, el fet de treballar conjuntament, perquè hi ha recursos que només es poden resoldre des del punt de vista de la cooperació i la col·laboració. Per tant, el que potser no seria tan important o tan significatiu un Consell Comarcal al Vallès, jo crec que la Garrotxa és molt important, o el Ripollès és molt important, perquè és necessari una gestió conjunta de temes socials cabdals, com és ensenyament, o com és sanitat, o com és la cultura. Jo crec que això és molt important. Segur. El que és evident és que hi ha una duplicitat entre Diputació i Consell Comarcal. I aquest és un tema que, com molts d'altres, jo crec que no s'ha abordat i no s'ha resolt. I l'arrosseguem de fa temps. I la meva crítica és que crec que no s'ha resolt perquè al darrere hi ha cadires hipotecades. I com que hi ha cadires hipotecades, és molt difícil de resoldre-ho. Si jo hagués de valorar, valoraria més el Consell Comarcal que la Diputació, perquè crec que el que és molt important, quan més proper sigui la gestió, crec que és més eficaç, perquè se sap més què passa. Se sap molt més què passa, no sé, a Castellfollit de la Roca, des d'Olot, que des de Girona. És que per mi el tema aquest de la descentralització és molt important. Per tant, jo diria que em sembla molt bé que hi hagi un ens que treballi pel conjunt de pobles d'una zona. La zona, a mi em sembla bé, la comarca. Em sembla que hauria d'estar ben dotat econòmicament, perquè de què en treus? De tenir la capacitat de gestionar si després no hi tens els recursos per fer-ho, no? I em sembla que el tema de la Diputació, un crit al cel, que es resolgui d'una vegada. Però, com passa amb les coses d'aquest país, tropem amb el tema de les poltrones, i això és molt difícil. Sí, hi ha una diferència flagrant, també, deixem afegir, entre les dues administracions, que són la capacitat de recursos, diguéssim. Les diputacions no s'estan queixant de falta de finançament, precisament, perquè de recursos se'n gestionen. Home, l'exemple és què passa a la Diputació de Barcelona. O sigui, que després és l'exemple fefaent de els pactes, com van, no? Els pactes polítics, que en un moment determinat, per el domini, doncs Junts va pactar amb el PSC. Ai, ai. Toni Boixadors, Sílvia Pagès, quina és la vostra opinió al respecte? Jo estic molt d'acord amb la Núria, realment. Crec que els consells comarcals en comarques rurals, no, i territoris com el nostre, doncs tenen un sentit molt, molt gran. Només es veu en el fet de mancomanar, no, serveis, a més, ostres, perquè els ajuntaments petits, doncs, no, per exemple, el fet de tenir secretaris, interventors, no, persones tècniques, no, que llavors van a diferents ajuntaments i que són contractades des del Consell Comarcal. Per tant, jo crec que en comarques rurals, doncs, tenen un sentit bàsic, no, perquè dona resposta en aquests ajuntaments tan petits que són incapaços, no, de poder sostenir aquests serveis bàsics i també tenir aquestes treballadores tècniques, no, pròpies, perquè són, no ho sé, un poble, no sé, de 30 habitants, de 100, no? Tampoc no tenen el finançament que requereixen per tenir aquestes persones. Per tant, trobo que són molt útils i també entenc que haurem un Consell Comarcal al Barcelonès, doncs sí que no té cap mena de sentit, segurament, no? Per tant, potser que sí que hem d'anar a intentar
Però això ja anem pel tema de les poltrones, de les administracions que hem creat per finançar partits i per aquestes coses, no? I per finançar aquells amiguets i amiguetes que cal finançar. Per tant, segurament cal una reestructuració total, no? Institucional, de catalana, no? Però en aquest sentit, per al fet de que potser en alguns llocs sí que té més sentit una diputació, no? Per exemple, o potser les diputacions, jo personalment crec que no tenen cap mena de sentit, eh? També poden desaparèixer i no ens... perquè realment, si els diners van directament als consells comarcals, per exemple, a Barcelona ja tenen l'àrea metropolitana com a tal, no? Doncs ja no necessiten el Consell Comarcal, sinó que tenen un altre ens supramunicipal que abarca, no?, tota aquesta àrea metropolitana i aquestes grans ciutats, que ja és una altra administració. Per tant, jo crec que si anem mirant les realitats de cada territori amb aquestes administracions més properes, no, podem prescindir perfectament d'una estructura intermitja que, on hi ha molta gent treballant que no sabem ni què fa, bàsicament, però tot diputat i diputada que està allà té no sé quants càrrecs treballant per ella. I realment és una menjadora, allò. No fan, no sabem. Si sapiguessin què fan, doncs potser li volien sentir, però és que no sabem ni què fan i només sabem que hi destinem molts diners que no van repartir, no repercuteixen al territori. El Consell Comarcal sí que pots parlar en propietat perquè tens experiència com a consellera comarcal a l'oposició. Em podria molt dir moltes coses, però realment també crec que és pròxim i que segurament la política és molt més... També depèn molt de qui governi, eh? Però ostres, crec que... Sí, vaig ser conseller comarcal i és un altre monstre. Jo allà em perdia també una mica, però... Però segur que la proximitat genera un altre flux de relacions, perquè és el que tu dius, la Diputació no deixa de ser que és a Girona, queda molt més lluny, en canvi, un Consell Comarcal és més fàcil, perquè és més proper, que te n'adonis de què passa o que es puguin denunciar males sí. praxis, perquè la proximitat té això. Això en els consells comarcals de les comarques petites, clar, perquè si és el Consell Comarcal del Vallès Oriental o Vallès Occidental, ja estem iguals, és una cosa igual de llunyana. Sí, sí. Jo, d'entrada, dic que a mi les diputacions provincials les detesto, perquè detesto el concepte província, això d'entrada, que és una divisió administrativa imposada al segle XIX, que a més no corresponia gaire a la realitat del país, no... Ara diria, sí, les vegueries m'agraden més, perquè sí que és cert que algunes vegueries, per exemple, les vegueries de les Terres de l'Ebre, són lògiques que existeixin. La vegueria d'allò que en diuen Girona ja grinyola una mica perquè a la Cerdanya cau molt lluny, per exemple. Bé, per part d'això, si jo estic en contra de la duplicació d'administracions, tampoc hauria d'estar a favor de les vegueries, tot i que a mi la vegueria m'agrada més. El nom ja m'agrada més. Només el nom, vegueria, m'agrada més. Però sí que és cert que els consells comarcals són molt propers, però a les comarques petites. I que el joc polític també existeix en els consells comarcals. Eh? Evidentment. A qualsevol institució de l'administració pública hi ha jocs polítics. Això jo crec que és molt difícil d'erradicar. I com es podria fer? No ho sé, no tinc ni idea. Suposo que... És que no ho sé, la veritat. Mm-hmm. Si el problema dels consells comarcals que estan infrafinançats, és aquest el problema? Que no arriba al finançament? D'això es queixen els seus sí. presidents i equips de govern, sí. Doncs aquí és on s'ha de batallar, perquè cap i a la fi els consells comarcals, com bé dieu, o com bé diu la Núria, són molt propers i en principi coneixen molt més el territori. I llavors, jo crec que... Llavors, clar, si el problema és que hi ha una duplicitat, doncs que desapareguin les diputacions. Sí, perquè és un tema que se sap i que s'està dient de fa 40 anys i no s'ha fet res, saps? És com la llei electoral, que se sap que s'ha d'elaborar una llei electoral catalana sí. i no s'ha fet. Vull dir, no forma tot aquest paquet que com que fer-ho i pronunciar-se implica caigudes, doncs passem per sobre i no fem mal a ningú, em sembla a mi. Molt bé, una altra qüestió que estem debatent aquests dies laborables dins de la setmana del pont de la Puríssima és de com s'està doncs, gestionant novament els nous fluxos de visitants que s'han reprès
a la Garrotxa, ho han dit des de diferents ens, aquest pont de la Puríssima, com s'han reprès també l'oferta que doncs, doncs hi ha al territori per d'alguna manera descongestionar, fer diferents punts d'atracció que no promoguin concentracions a la comarca i demanar-vos, com heu vist, sí que falta aquest últim cap de setmana, un cap de setmana en què s'espera que hi hagi més visites i pernoctacions també per part de visitants de fora de la comarca que ho han fet a principi de setmana, però com ho esteu veient, ho demanem a tots els contertulis, no sé si heu visitat la Fira del Pessebre Olot o la Fira Medieval de Sant Nicolau, del Mallol, i quina és la vostra experiència i com esteu veient aquest retorn de les visites a la Garrotxa. És inevitable que vingui gent, això està clar. I a més, amb una setmana com aquesta, espantosíssima, tants dies de festa, mira, el dia de la Constitució encara aquest any em va agradar, va acabar bé. El dia de la Constitució aquest any. Bueno, això és un apunt. Partit esportiu. Sí. Sóc així. És inevitable que s'omplin els llocs. O sigui, la gent se'n va dels seus llocs d'origen, també la gent d'aquí se n'ha anat a altres llocs, perquè hi ha molta gent que jo no l'estic veient i és perquè és fora. Ens movem. És lògic. Tothom, si pot aprofitar 7 dies de festa o 9 dies de festa, la gent els aprofita. I més després de tot aquest temps que hem estat que no ens podíem bellugar gaire. Sí. Com es gestiona això? Hòstia, que difícil que és. Perquè, clar, jo com a habitant de la comarca, que no soc nascut a la comarca, però que vaig venir aquí i m'encanta aquesta comarca, m'agradaria que això fos idíl·lic i que no hi hagués aquestes massificacions. Però com ho fas, això? És molt difícil. Què li dius a la gent? Miri, vostès, aquest grup d'aquí, el dia tal, han d'anar a Tortellà, però no poden anar a Besalú. No es pot fer. Llavors, la gent va a on els altres els hi han dit que vagin. Mm. Això és una cadena. Oh, la Fageda és molt bonica. Besalú hi ha un pont molt bonic. La gent va a aquests llocs. Hi ha llocs que queden més apartats. Ridaura té la sort que poca gent el coneix. Mm. I llavors no hi ha aquesta massificació. Llavors, què hem de fer? Desmassificar uns llocs per massificar-ne uns altres. És que és molt complicat. Com es gestiona el que fan els turistes quan surten de casa seva? Mm. Hi ha la casuística molt a prop nostra de l'alcalde o l'Ajuntament de Rupit que renuncien o que diuen públicament que no volen aparèixer en el llistat dels pobles més macos de l'estat espanyol per no massificar més o sobrefreqüentar més. A mi em sembla molt bé, em sembla que ho vam comentar en una tertúlia, jo em sembla, hi dono totalment suport, perquè trobar l'equilibri crec que és el fet important. Perquè benvinguts els turistes a la Garrotxa perquè aporten recursos econòmics a un sector molt important, com és el sector del comerç, com és el sector de la restauració, com és el sector de l'hostaleria, però per sort nosaltres som una comarca que a més té un sector industrial important i diem-ne, fins ara també tenia un sector agrari important, és un tema aquest preocupant el del sector agrari, però com que d'alguna manera té un equilibri, jo crec que aquest equilibri és bo i és positiu, però llocs on no hi ha base industrial, ja veiem què ha passat a la costa o què està passant a zones de muntanya on no hi ha més recurs que el turisme. Mm. Llavors, jo crec que són poblacions fantasmes que donen la impressió que són grans parcs a l'aire lliure. I això és el que jo penso que no s'ha de creure. Jo en aquest sentit crec que s'està fent bé el treball des de Turisme Garrotxa. Crec que s'està potenciant una cosa que trobo important, que és els pobles, no només Olot. Trobo que això està bé. S'està potenciant la natura perquè és fantàstica la natura i aquesta època de l'any jo entenc que vinguin tots els fangueros i quedin enamorats davant dels colors dels boscos, dels colors de la Fageda, és que qui no se n'enamora, per favor, i més si vius a la Meridiana, és que és evident, és que és evident. Que han trigat a arribar, per cert, els colors de la Fageda i s'han ajuntat amb els pessebres. Eh? Sí, sí. I jo, si alguna cosa faria un èmfasi especial, és que potser trobo a faltar que es posi més de relleu els aspectes culturals de la Garrotxa,
que queden com en un segon terme i trobo que és una llàstima. No sento a dir que hi hagi una allau de turistes visitant l'exposició de l'Anna Manela, ni visitant el Museu dels Sants, ni fent cua per les esglésies de Beuda. Trobo que és una pena, jo trobo que en aquest sentit m'agradaria que tota la part cultural tingués una mica més de ressò. Sí, sí, és bona reflexió també, ho puc afegir com a pregunta. Creieu que també venen ara més gent allò atreta pels valors naturals que no pas per la mostra de pessebres, que ja s'ha començat a muntar al centre d'Olot també? Per mi, sens dubte, sí. La gent ve per la natura. I tant. Sí. I si tens amics que viuen a Barcelona o a la seva àrea metropolitana, és evident que venen per la natura. Que també és el que dic tu, si vius a la Mariana tens ganes de sortir-ne. Tot i que la Mariana d'avui en dia no és la mateixa és de fa 40 anys. Continua amb obres com sempre, però... No és pas la mateixa. Sílvia Pagès? Va, jo serà la crítica. no ho sé, jo personalment crec que no s'està fent bé, bàsicament per un tema molt important, per exemple. Estem posant molt d'èmfasi en cuidar el nostre territori pel turisme, no? Per exemple, que fem fires, fem moltíssimes fires, cuidem espais, aquells espais on sabem que aniran els turistes, són espais que els hem remodelat, els hem reformat, no? Llavors, per tant, estem fent com ciutats, pobles, molt més pensat pels turistes, no pas per la gent que hi estem visquent, no? Moltes vegades, i llavors que ens trobem? Que a més, la gent d'aquí, la gent jove d'aquí, moltes vegades no pot viure-hi, perquè les cases, els habitatges, són ocupats per segones residències, no? Perquè la gent vol tenir una segona residència, o, no, per tant, són uns preus molt elevats, per tant, la gent jove d'aquí, no, o famílies d'aquí, no poden assumir un lloguer o la compra d'un habitatge perquè el preu està... Per tant, que ve una persona a Barcelona, una persona a fora, a comprar-se o llogar aquest habitatge, perquè elles sí que poden fer-ho, no? I d'altres coses, o per fer habitatges turístics o per fer una segona... La majoria de masies i cases de pagès no, que estan ara així en desús aquí, les compren o les lloguen per fer turisme rural. I, en canvi, molta gent d'aquí doncs, voldríem anar a viure, no? En una masia, estaríem allà visquent-hi 365 dies, tindríem els boscos nets, tindríem un entorn allà i no ens podem permetre viure en una casa que n'està plena de cases de pagès de la comarca perquè hi ha una persona que té diners i que en traurà un rèdit econòmic, no? I que farà més a més que vinguin turistes. Jo crec que el que passa amb el turisme i la gentrificació és això, que com que sabem que donen diners, no? Hi ha gent que a més, no només els ajuntaments, sinó que persones individuals veuen que en poden treure un rèdit econòmic. I llavors aquí acabem tinguent aquests pobles, aquestes ciutats, no? Molt boniques i pensades perquè vinguin turistes, però que no pensen gent amb les persones que hi vivim. I és una de les coses que ens està començant. Tenim un nucli, a Olot, tenim un barri vell que cau a trossos. Decrèpit. Cau a trossos, però com que ja evitem que la gent no hi vagi. Que, oh, però ara per al Mercat de Nadal, tots aquests carrers que no hi passa mai ningú, que són foscos, amb totes les... Els hi han anat perfectes, amb totes les plantes baixes desocupades. Per tant, podíem emplenar tot el carrer de paradetes perquè no ens posàvem davant de cap botiga. Ni de cap... Perquè els hi ha anat perfecte, no? Però que, si no, no hi fem res al barri vell, deixem que caigui trossos i tenim gent que no pot pagar-se un habitatge, no? Perquè ens és igual, en canvi farem moltes firetes, arreglarem un espai cràter que sí que hauria de ser un espai cultural i de coneixement per la gent de la comarca, però no està pensat perquè hi anem nosaltres, està pensat perquè hi vagin la gent que ve a visitar Olot i que vagi, primer vagi a visitar el volcà Montsacopa, no? I després se'n vagi a visitar l'espai cràter. Per tant, jo crec que l'hem de repensar d'una altra forma, no? I que no ha de ser prioritari el turisme com està sent ara, jo crec, per aquesta comarca, sinó que hem de pensar primer en les persones que hi vivim. Has posat sobre la taula un tema i us trasllado si us preocupa aquest efecte reclam que està tinguent la comarca ara. Com dèiem, fins ara potser no era culturalment un entorn de segona residència, però veiem que cada cop doncs s'hi pensa més. No sé si us preocupa l'efecte de Ridaura. Hi havia un estudi, una prospecció que feien des de l'IDESCAT de com creixerà la comarca en els propers 20 anys. Es deia que, tot i que és tendent, com ho ha fet en els últims anys, que doncs, es podia pujar fins a 9.000 persones més
a la Garrotxa per aquest efecte reclam i com s'ha d'absorbir, no? Tot això. Aquesta sí que és veritat que era la prospecció més optimista, diguéssim, el creixement màxim de totes les barems que posava l'IDESCAT. No? 9.000 habitants, més a la Garrotxa de cares al 2041, d'aquí 19 anys. I jo aquest estudi ho vaig trobar com molt interessant, això que dius, perquè jo crec que s'hauria d'analitzar a llarg termini i el que m'agradaria és que el país com a país fos capaç d'analitzar el tema aquest a llarg termini. Perquè no es pot mirar només què passarà, què pot passar a la Garrotxa, això, que ens posem a 68.000 habitants. No és només això. Jo crec que s'ha de veure com a país. I com a país, el que és evident és que no hi ha una planificació de país, perquè gairebé tothom viu a Barcelona i als seus voltants, gairebé tothom, totes les restes del país està deshabitat, s'està deshabitant a marxes forçades. Per tant, a mi em semblaria bé, els 68.000 habitants, em semblaria molt bé, o 100.000, a canvi, però que no fossin segones residències, perquè dono totalment la raó. És a dir, fem una redistribució del país, perquè no passaria això, que a la que hi ha 3 dies de pont marxa tothom perquè s'ofega. O sigui, repensem el país d'una altra manera. I és evident que hauria d'estar repartit equitativament d'una manera més pensada, més lògica, més homogènia, però, per favor, en primera residència, i posem-hi mà, no podem continuar així. No pot ser aquests pobles abandonats que hi vas i resulta que el dissabte i diumenge està ple de nens, i ho dic com a mestra, de què passava el meu poble. El dissabte i diumenge hi havia 20 nens i entre setmana n'hi havia 10. Quin era el teu poble? Vallfogona del Ripollès. Però jo era directora de l'ESER, i si vols et puc explicar el que passava a Planoles i el que passava a tota la collada de Toses, que hi havia en total 15 nens, amb tota la collada de Toses. Comarca del Ripollès sí que culturalment de segona residència, com a la segona. Ah, llavors tu arribes als pobles aquests i el dissabte i diumenge estan pleníssims de gent. Això no pot ser. Per tant, jo no faria tant l'èmfasi en què pot passar. I, escolta'm, 68.000 habitants, amb totes les cases que ara estan tancades, repartides d'una altra manera, seria un altre tema, perquè la idea del turisme rural no era... Això és una perversió el que ha passat ara. Totalment. Perquè, esclar, la idea inicial és anem a afavorir el pagès que té una casa, sí, que la casa és molt gran, no és que hi ha Mossos, que hi havia Mossos, i que, per tant, tot això ho podem habilitar per gent que vingui de fora. Aquesta era una idea fantàstica. Sí, sí. El que passa que s'ha pervertit. Però això va acabar en allò que en diuen en francès, en maison de no sé què. Sí, sí, dota. Sí, maison dota. Però, clar, la gent que gestionava aquella casa, aquelles cases, no es dediquen a la terra. Per tant, no estàs ajudant un pagès. Ni viu. No, de vegades sí. A vegades sí, però a vegades... Clar, llavors no ajudes cap pagès. El que estàs ajudant, que em sembla bé, vull dir, cadascú que faci els negocis que vulgui, jo no m'hi poso aquí. Però sí que és cert que llavors no ajudes un pagès. No. No estàs ajudant cap pagès. No és un ajut extra. Perquè, a més, molta gent que puja a fer turisme rural, jo no sé què es pensen que és el turisme rural. Es molesten si veuen formigues a la llera. Escolta, estem al camp, que hi ha formigues, a Barcelona també n'hi ha, però vull dir... Jo he treballat en una casa de turisme rural, no era propietari. I ho veia, gent que venia i no sabia que era una casa de turisme rural. S'enfadaven perquè trobaven, potser, jo què sé, una mosca. O aranyes. I dius, escolta, és que no sé què espereu. O et demanaven, jo què sé, si teníeu servei de guarderia per la mainada. Com que servei de guarderia? Però... Has vingut a passar uns dies amb la família, no? I això que has dit tu, del centre d'Olot, per exemple, jo em vaig esgarrifar moltíssim quan vaig veure aquella campanya que va fer la CUP, que va enganxar uns cartells amb les cases que estaven tapiades. Jo ja ho sabia, ja n'era conscient, però encara me'n vaig adonar de fins a quin punt és greu la cosa. Hi ha molts edificis que estan buits i tapiats, molts. Jo no sé qui hauria de gestionar-ho, això, jo crec que l'administració. Pisos de lloguer assequible. Jo no em puc queixar, perquè realment visc al centre d'Olot amb un pis molt lluminós i amb molta claror,
i pago molt poc de lloguer. Ja fa anys que vaig venir. Però avui en dia és impossible. Sí, sí. És que a més no n'hi ha. Sí, sí. Però és que no trobes lloguers. Sí, sí. Trobar algú de lloguer no hi és. I l'altre que... Jo crec que, però és que no només és Olot, jo crec que és la majoria de pobles de la comarca. Jo crec que és tot el país, tret d'unes zones de per allà, les Terres de l'Ebre, l'interior, Gandesa, per allà, poder, allà se salva. En canvi, tens tot de pisos tancats, no?, en propietat de grans tenidors i de bancs, i dius, doncs, algú ha de passar aquí, perquè tens gent que no pot assumir un habitatge i tot de pisos tancats. A Olot se xifra en 8.000, la xifra, no? De què? 7.000, sí. 7.000 d'aquests 9.000, 7.000... No, no, 7.000 serien quan creixeria amb aquesta prospecció més optimista de l'IDESCAT. Sí, sí, sí. Hi ha un miler d'habitatges. 7.000 habitants a més. Sí, arribaríem a uns 45.000, si fa no fa. Sí, exacte. Ara estem en 37, més 38, sí. Sí. I a més que estima aquesta prospecció que dels 21 municipis de la Garrotxa, 17 experimentarien creixement. Perquè creixement no, natural, no. Clar, què seria? Res. Clar, seria sobretot per aquest retorn als entorns naturals. Però també passa perquè no tens la... Ostres, si els tira... Jo crec que la majoria de joves, molts ara, en aquest moment, es volen quedar a viure a la comarca. Però és que moltes no s'ho poden permetre, també. I a més estem donant prioritat al turisme i aquestes coses en lloc de donar, per exemple, de facilitar que joves doncs, puguin desenvolupar-se aquí, no?, després d'acabar una carrera. Ostres, quants... Per exemple, tenim un dèficit de metges i infermeres joves d'aquí a la comarca segurament estan actualment estudiant medicina i infermeria a universitats de Catalunya. Per què no tornen? Doncs perquè segurament viure aquí és un cost que no es poden permetre. Jo parlava amb un company metge que em deia, ostres, que està treballant a la Universitat de Girona, i deia, el 50% dels alumnes que tinc són de fora de Catalunya. Diu, per tant, aquest 50% ja se'n torna al seu lloc d'origen quan acaba la carrera. I diu, dels 50 que resta, diu, no et sabria dir el percentatge, diu, però segurament un altre 50% se'n van a treballar fora perquè les condicions laborals són molt, molt millors. Diu, i em va dir, per exemple, crec que era només, diu, algú d'aquí que se'n vagi a Perpinyà a treballar, que algú de la Garrotxa ho té més a prop que Barcelona, doncs són 3.000 euros més al mes. Molt clar. I les condicions laborals, l'horari i tot, doncs és molt més... Doncs, ostres, si ens falten metges i tenim moltes persones de la comarca, doncs facilitem-los i que puguin venir a treballar aquí a la comarca. Però jo estic d'acord, però no hauria de ser excloent, saps? Perquè una bona política d'habitatge no hauria d'estar renyida amb què hi hagi un equilibri amb el turisme. No hauria de ser excloent una cosa de l'altra. Però no ho sabem fer. Perquè llavors vindran... O no ho saben fer, no ho sé. Perquè vindran aquests que tenen diners i diuen, no, doncs jo no en compro 4 de pisos perquè així en trauré rèdit. Aquest problema és que tenim aquesta gosaria capitalista de fer tants de diners sempre. Sí, sí. Ah, aquest és el mal. Sí, sí. D'aquí plora la criatura. I bé, d'altra banda, també hem estat parlant des d'aquí molt aquests dies de com s'està evolucionant amb la puja de preus, la crisi de preus també al sector de l'hostaleria, que dona resposta doncs, també aquests dies a tots els visitants que arriben fins a la comarca. I hi ha una dada a nivell catalana que també ens diu que després d'aquests 2 anys de pandèmia doncs, estan reprenent els sopars d'empresa, tot, i la puja de la inflació, no? Que sembla que tenen demanda. No sé si coneixeu gent que farà doncs, sopar d'empresa a la comarca doncs, aquests propers dies, però com analitzeu aquesta reentrada, tot i la puja dels preus? També hem de dir, i ho hem estat dient aquests dies al des d'aquí, que és molt, no sé si dir, admirable de com s'estan aguantant els preus per als clients en els sopars, dinars, per part d'aquests locals que estan doncs, patint totes les puges de l'energia, no? en els seus establiments. Però tot i així... Jo crec que hi ha la necessitat, no? Hi havia la necessitat de tornar a fer aquestes trobades més grans, no? Perquè venim de 2 anys i pico, no?, de pandèmia, de no haver fet cap àpat gran amb companyes i companys de feina, per tant, i que som animals socials, necessitem socialitzar-nos, per tant,
només relacionar-nos amb un lloc de feina és difícil també, perquè i tenim la necessitat de sortir. I també jo crec que cada cop doncs, veiem que la crisi, no? I llavors tenim una crisi econòmica que ens està com a, ens està atrapant i sabem que ho anirem passant malament, doncs jo crec que molta gent doncs gaudim-ho ara que puc, no? I no ho deixem per demà també una mica, perquè si no, també hem vist que això passa moltes vegades, no? Va, doncs no, em quedo d'això, però si sabem que després igualment no ens podrem pagar això, no? Doncs crec que hem fet un aprenentatge més, i ens ha ajudat segurament la pandèmia, no? Fer aquest aprenentatge de no deixar per demà allò que pots fer avui. I el que deies més, jo crec que qui pateix més això són els restauradors i restauradores, realment que amb unes condicions molt difícils, no? d'aguantar preus, no? Per assumint que també la població no pot fer unes despeses, doncs segurament tenen molts menys beneficis i ho deuen passar molt més malament econòmicament en aquests temes. Per tant, a mi em preocuparia més això, els restauradores i restauradors, i que nosaltres, jo tinc sopar d'empresa també de l'escola, de l'Institut de Treball, divendres que ve, i moltes ganes, perquè l'any passat va ser el meu primer any a aquell institut i clar, no em van fer, per tant, sempre n'hi ha ganes d'aquestes coses. Núria, amb això sóc una mica... Jo sóc un animal social, em sembla que, bueno, ja... Ho sóc molt, moltíssim. Però faré un comentari una mica agre. Perquè els sopars d'empresa i els dinars d'empresa i aquestes coses, jo sempre he pensat que allà on treballes no tens per què ser amic de la gent amb qui treballes. No hauries d'estar obligat a ser amic. Una altra cosa és que tinguis la sort d'estar treballant amb una gent amb la que et portes bé amb tothom. Fantàstic. Però com que jo quan era molt jove vaig començar a treballar, jo hi anava als sopars i jo animava la festa perquè sóc molt burro i faig moltes bestieses. I llavors, però jo veia que venia gent que venien obligats, perquè és que si no venien al dinar o al sopar la gent se'ls mirava malament. Passava molt malament aquella gent. Se sentien obligats a venir als sopars d'empresa o als dinars d'empresa. Jo no critico la gent que ho faci, eh? Que cadascú faci el que li doni la gana. Però jo personalment, aquestes coses a mi em tira una mica enrere. Perquè és com si estiguessis obligat. És una mica allò que fan els americans, aquelles que es reuneixen i tothom és tan feliç i tothom riu tant i penses, no sé jo fins a quin punt, la gent després no es critiquen quan te'n vas una mica cap allà. Segur, segur. Ara, sí que és cert que clar, com ha dit ella, òbviament, la restauració ho ha passat molt malament, molt, però molt, i també has dit tu que estan aguantant molt, i és veritat, perquè les coses han pujat, perquè tot ha pujat, vas al supermercat i caus de cul dels preus, i en canvi la restauració està aguantant els està retenint els preus. I per tant, si es fan sopars d'empresa i dinars d'empresa, que se'n facin tants com molts vulguin. Tot i que jo sigui molt crític en aquest aspecte, però és una crítica personal, o sigui, això és una cosa molt meva. Mm-hmm. Núria Torres? Sí, sí, jo hi estic d'acord, perquè l'estudi aquest que diu que la Garrotxa és una de les comarques que es considera que ha sortit econòmicament... De la pandèmia, que ho hem estat analitzant també, que ho deia el BBVA exactament. Aquests dies... I jo penso que sí, que segurament la Garrotxa se n'ha sortit, sobretot si s'analitza les dades del món de la indústria. Però jo crec que tot el que són petits negocis no se n'han sortit, continuen patint perquè han enllaçat la pandèmia amb el problema de la crisi energètica. I per tant, és que només et cal això, anar a qualsevol restaurant i parlar amb la gent. Només et cal anar a les botigues i parlar amb la gent. Només et cal anar al gimnàs i parlar amb els amos del gimnàs, del negoci. Ha estat molt dur, ha estat molt difícil. I a més no poden pujar més els preus. Se n'ha sortit perquè el sector industrial que tira més del carro se n'ha sortit, però tota la resta de la massa jo crec que estan aguantant el tema com poden. I aquest aguantar el tema com poden, doncs jo crec que també funciona. Estic d'acord totalment amb el que tu deies, per un cantó, com que no sabem què passarà demà, sortim i anem-ho a cremar tot, per un cantó això, per un altre cantó, aquests 2 anys d'abstinència que et porten a unes ganes de gaudi desaforades, i per un altre cantó, aquesta mena, em sembla, de sentit de solidaritat, de dir, escolta, hem de fer entre tots i ajudem i fem el que calgui,
perquè potser només ens podem sortir així, ajudant-nos i col·laborant. Ens queden pocs minuts de tertúlia, sí que volia posar sobre la taula dos temes que els podem comentar breument cadascun d'ells. Un d'ells és totes les campanyes ara que entren sobre joguines, perquè tothom, nen i nena, sigui, tingui la situació econòmica que tingui a casa, doncs pugui gaudir dels regals de Nadal. Creu Roja Garrotxa doncs, ja s'hi ha posat amb aquest arbre dels desitjos que després doncs, famílies de la Garrotxa poden acollir per d'alguna manera doncs, que això, que cap família es quedi sense regals, una campanya com d'altres que es fan que ja que la posen en boga, doncs intenta doncs evitar tot el que són les qüestions valors que tinguin a veure amb violència, amb masclisme, amb discriminació de gènere, i per altra banda, doncs veiem que en el mercat entren algunes joguines que no han passat tots els controls i que poden ser fins i tot perilloses pels més petits. Un missatge sobre les joguines a escollir aquesta campanya de Nadal de cadascun de vosaltres. Qui vol començar, Núria? Mira, jo sóc molt, molt dura i estricta. Ho vaig ser amb els meus fills i ho sóc amb els meus nets. O sigui, jo ja entenc que la resta de gent regali el que vulgui, però jo sóc del parer de regalar joguines de fusta, sóc del parer, si es regalen ninos, són ninos bebès petitons, sóc anti-nancis, anti-tot això, sóc anti, no ho he comprat mai, no ho faig mai, sóc pro jocs de taula, o puzzles o coses així. Sóc així de sosa i recalcitrantment tancada. Jo com la Núria, doncs jo també jocs de taula, jocs educatius, jocs que siguin, no siguin sexistes, és a dir, que no siguin ni roses ni blaus i que no siguin destinats a un, sinó que siguin per a tothom. I jocs, sobretot, que hi puguin ajudar a jugar adults i mainada. Sí, perquè sí. Si no comprem jocs per entretenir la mainada i que no ens molestin a nosaltres, segurament, i lo millor i el que volen la canalla és doncs, interactuar amb adults, poder jugar amb el pare i la mare, amb les germanes grans, no? O amb els tiets i les tietes. Per tant, crec que comprar jocs on hi podem jugar tant els més petits com nosaltres, perquè així està bé també crear aquests espais, no? de relació entre petites i grans, i jocs també, i inventar-nos jocs, no? Anar al carrer també, i jo també penso jocs que ens permetin sortir a fora, no? Que ara estem en un moment de PlayStations, de mòbils i tablets, doncs per tant també pilotes, cordes per saltar corda i tot el que sigui, que també que ens permeti doncs, poder fer jugar amb qui sigui a fora i que no siguin només tancats dintre casa. I Toni Guixadors? Bé, jo a casa meva, els meus nebots i els meus renebots, sóc l'oncle i el besoncle dels llibres. Sempre els regalo llibres des que són ben petits. Quan ja tenen 18 o 19 anys, fora, s'ha acabat perquè teniu més diners vosaltres que jo. Regalem vosaltres a mi. Però, no. Però sempre llibres, sempre els he regalat llibres. Sempre. I per això sóc l'oncle i el besoncle dels llibres. I és una cosa que, és, òbviament, joguines sexistes fora, violentes fora, quan era petit jo a mi no em van regalar mai una escopeta. I era als anys 50, bé, finals dels 50, començament dels 60, vull dir que els m'haguessin pogut regalar, perquè era el més habitual. Els nens una escopeta i les nenes una nina. Això fora. Està claríssim. El dia que aparegui una Nancy trans, poder la compraré. No, ni això. No, ja ho sé, estic fent broma, perquè a més seria ben bé allò per pintar de colors, per fer veure que l'empresa que fa les Nancys està marketing molt de moda, com aquest de JB, que també ha fet un anunci molt maco, per cert, però que és tot mentida. O sigui que, evidentment, joguines sexistes fora, esborrades del mapa, violència fora, i això que dius tu, poder que tornéssim a ensenyar la mainada a com se juga al carrer, que jo no veig mai nada, gaire manada jugant al carrer. Depèn. Jo penso que depèn del barri on visquis, depèn. Depèn. Sí, clar, jo visc al barri vell. Al barri vell sí que n'hi veig de gent de mainada jugant al carrer. Al barri vell sí que n'hi veig. Juguen a pilota en places on no es pot jugar a pilota, però està prohibit jugar a pilota. També ho han de posar en compte, això. Que dius, com pot ser que prohibeixis jugar a pilota en una plaça quan és l'única... Sí. I quan els has tancat, a més la pista de... Sí.
sí. De joc que tenien allà a la Camp d'en Mas. Sí, allà a la Camp d'en Mas. Sí, sí. Els hi hem tancat i ara a la plaça on juguen, que és la Camp d'en Mas i la plaça Major, les dues hi ha un cartellet trobo, que diu prohibit jugar a pilota. Quan ho vaig sentir vaig dir, però per què estan fent? Per què li treuen aquest espai a aquesta gent? No ho sé. Mm-hmm. I ja que posem la qüestió del gènere, també un apunt, perquè l'Ajuntament d'Olot doncs, s'està plantejant si el punt lila que va haver-hi durant les festes d'altura pot baixar també a posar-se en moments diurns, doncs, també per poder-s'hi adreçar, denunciar doncs, qüestions masclistes, prejudicis, atacs contra el col·lectiu LGTBI, totes les qüestions, agressions que es puguin donar per qüestió de gènere o sexe. Ho vam posar sobre la taula l'altre dia a la tertúlia, ens van dir que una forma vestida com una carpa molt ubicada fora d'un edifici potser seria poc discret perquè la gent s'hi pugui adreçar amb tranquil·litat, no? Allà. No sé què penseu sobre si aquest seria positiu, un punt lila en llocs diurns, o sigui, al llarg del dia i no a la nit, i sí, hauria de tenir format de carpa o no? Jo crec que les agressions no només passen a la nit. Agressions i insults i atacs n'hi ha de dia i de nit. Clar que a la nit, si hi ha festes, se suposa, amb els estats etírics que pot portar una persona es poden produir amb més... Però de dia també n'hi ha d'atacs. Ara, això que dius, és clar, que és poc discret, que la gent no s'hi aproparia per poder ser vistos, però és que de nit també es poden veure si estan en un lloc amb il·luminat, no? Vull dir, no sé, no acabo d'entendre això de que és poc discret, no? Si t'han atacat, bueno, clar, si t'ataquen tens por de denunciar, perquè tens por que després l'atac sigui magnífic, o sigui, el doble. Jo em sembla que sí. A mi no... Em sembla que hi ha... Que hauria... Però ho dic per sentit comú, eh? No tinc cap més dada. Però sí que em sembla que hauria de tenir... De ser visible. I sobretot, per el que he llegit, el que trobo més important és que sigui atès per professionals. Sí. Això ho trobo... No allò de dir dos... nens o nenes, és igual, estudiants de no sé què que fan les pràctiques, sinó amb gent qualificada, i crec que tant si la creació tant es dona a totes les edats. I per tant penso que està bé, i la possibilitat que fos el dilluns, dia del firal, que ve gent de la comarca, doncs em sembla que és una bona proposta. Molt bé. I Sílvia Pagès, disculpa, 2 minuts. No. No sé, és que tinc les meves contradiccions, perquè crec que és visibilitzar, no?, que hi ha agressions per motius, per exemple, de gènere, de raça, d'identitat sexual... Per tant, per això crec que és posar un èmfasi i donar-li aquesta visibilitat és bo, però també estem tractant aquestes agressions d'una forma diferent que tractem les altres. Perquè que em posa això, saps, en aquesta contradicció, vale, molt bé, si són totes igual d'importants, si estan totes allà mateix, per què les tractem d'una forma diferent, saps? Crec que és bo, potser, jo no sé, potser tenir una oficina que sigués ja mateix a dintre un espai municipal, no? Construït. Exacte, dius, aquí hi ha l'oficina d'atenció a les agressions per motius de raça, i potser no cal dir-li ni punt lila, no sé, també posar-les totes allà dintre, no? On qualsevol persona que pateixi una agressió que sàpiga si trobarà personal qualificat, no? Psicòlogues, persones que la poden ajudar i atendre en temes judicials també, en temes legals i tal. Que no sigui anar potser a una comissaria de Mossos o una comissaria de policia local, doncs potser és bo, saps? I potser jo penso que una carpa en el carrer, que és molt més visible, però no és la importància que tenen aquestes agressions, no? També no, perquè si és una agressió com una altra, doncs serà a l'oficina, no? Serà a la comissaria de Mossos, o així, que és un espai de solemne, en canvi una carpeta on hi ha persones així que es munta i es treu, jo crec que no li donem la mateixa importància. Per tant, no sé, moltes contradiccions, però està bé, jo crec, visibilitzar-ho i que la gent sàpiga que pot denunciar-ho en un espai de seguretat, que no és amb un mosso, amb una mossa, que de vegades et crea
no està segura, no? I fins i tot et pot violentar, doncs és bo. Molt bé, doncs les opinions apuntades, no hi ha temps de més, però moltes gràcies, Núria Torres, Sílvia Pagès, Toni Buixadors, per acompanyar-nos, per analitzar l'actualitat. Tornem dilluns al Des d'aquí, aquí a Olot Televisió. Adéu-siau.